Ja t'he posat nerviós. Volia crear un altre arxiu. Però si ja el tenies, el meu telèfon. Sí? Esteu ja? Sí. Sí? Tots? Bé, moltes gràcies per assistir en aquesta roda de premsa, en la premura en la que s'ha convocat, però és un tema molt important al qual des de Junts per Catalunya considerem que no podem estar callats. Dimarts us convocàvem per celebrar el compromís del delegat del govern de convocar el més aviat possible l'òrgan de governança dels fons de transició nuclear i celebràvem, no, aquesta aposta pel territori per tenir aquest retorn dels fons i que s'agilitzaria per tenir-los el més aviat possible a disposició del territori. Malauradament, avui no podem estar contents. Avui és un dia trist per a les Terres de l'Ebre, un dia trist perquè el govern d'Esquerra ens presenta una llei de mesures fiscals, una llei per la que coneixíem abans la llei d'acompanyament als pressupostos, on torna al punt, quasi bé, al punt d'inici de la llei del Fons de Transició Nuclear. Ahir, a la compareixença del conseller Torrent, ja vaig estar vetllant la seva compareixença per saber quin era l'objectiu del Departament d'Empresa vers els Fons de Transició Nuclear i en les seves diapositives parlava dels 24 milions d'euros. Al cap d'unes poques hores també em va arribar un pamflet d'Esquerra Republicana dient que a Terres de l'Ebre hi haurien una sèrie d'inversions i en les quals allí també constaven els 24 milions d'euros. Aquests 24 milions d'euros són el 20% que havia inicialment previst de retorn al territori. Una llei modificada al desembre que donava un retorn del 50%. Aquesta llei, tots sabem que si es tira endavant tal com està, anul·larà tot el procés que s'ha fet al Parlament de Catalunya aquest desembre i tornarà la seva llei a l'inici. Modifiquen l'apartat C, l'apartat 4, el seu punt, la lletra C, i retornen el 20% dels ingressos que els contemplen per a la zona territorial i afegeixen un punt D, que és el 25% dels ingressos que seran destinats a finançament d'actuacions de transició energètica arreu del país perquè no donen entendre cap no ho encalça a cap territori. Davant d'això, hem de denunciar aquest fet. És una aprovació per la porta del darrere per carregar-se aquesta majoria parlamentària que va permetre la modificació d'aquesta llei per beneficiar el territori, les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. Ens hem posat en contacte d'immediat amb el diputat Paladella, que era la persona amb la qual interlocutàvem a l'hora de negociar del PSC, i ens manifesta que no hi està d'acord amb aquesta proposta que ve amb la llei d'acompanyament. És una proposta que dona l'esquena al govern, al territori, dona l'esquena a la seva gent. Passem del 50% al 20%, retrocedim, les Terres de l'Ebre perden. Les Terres de l'Ebre perden amb aquest govern d'Esquerra que vol aprovar per la porta del darrere una reculada per al territori com la que vol fer. Aquesta és la seva política i aquesta és la importància que ens trasllada, no? que tenen les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona a hores d'ara per al govern del Pere Aragonès. Vetllarem per a que això no s'aprovi, per això estem aquí avui, per denunciar que això està a la llei d'acompanyament i ho lluitarem per a que això no sigui aprovat i buscarem tots els consensos a la cambra per a que això no passi. Clar, això és la llei d'acompanyament que va amb els pressupostos, que és la que modifica aquelles qüestions legislatives que el govern en el seu moment vol dur a terme. És evident que aquí hi ha un pacte pressupostari entre els comuns, els socialistes i Esquerra, i clar, quan veiem aquesta modificació dintre la llei d'acompanyament ens preocupa, no? Ens preocupa perquè aquesta facilitació de l'aprovació i del consens lo vam trobar-lo també amb el grup del PSC i l'abstenció dels comuns, i ara, pues, sorprenentment, ens trobem això sobre la taula. I per això d'immediat hem parlat amb el PSC per veure què estava passant. Tinc constància que el PSC també es pronunciarà durant el dia d'avui per explicar el seu posicionament al respecte i des d'aquí, pues, insistir, no? Que vetllarem per a que això no passi. És evident que ha de dur a terme tot un tràmit parlamentari, però a hores d'ara no hauríem d'estar parlant d'aquest rebaix del 50% al 20%. No sé si això encara provocarà un nou retard en el tema dels fons, sent que tornen pràcticament a la normativa.
Bueno, en principi hi ha una llei aprovada que se li ha de donar resposta i, per tant, s'hauria de continuar amb tots els tràmits pertinents per fer-la efectiva. El que està clar, i això posa de manifest, que el govern no té cap intenció de fer efectiva la llei ni de complir-la, perquè si estan intentant tornar endarrere i tornar en aquest 20% i prendre aquest 30% de més que havien guanyat, és que no tenen cap voluntat de complir la llei i demostra una vegada més allò que denunciàvem, de que l'únic que estàvem fent era intentar paralitzar el retorn d'aquests fons el més temps possible per interessos realment partidistes. Aquesta repartidora de la qual acusaven, recordo paraules utilitzades com, per exemple, que putinejàvem els fons de transició nuclear, perdoneu, que està putinejant els fons de transició nuclear, és Esquerra Republicana, és el govern d'Esquerra Republicana que ens presenta aquesta llei de mesures que tira endarrere i que pren diners al territori, pren diners que són per a inversions, per avançar econòmicament i per a fer inversions en qüestions sostenibles. Sí, bueno, moltes gràcies per vindre i sobretot per la presa de la convocatòria, perquè crec que valia absolutament la pena, perquè volem deixar clar quin és el posicionament del PSC de Terres de l'Ebre, del grup parlamentari al Parlament de Catalunya i també del PSC d'àmbit nacional. No? Bueno, ahir vam estar mirant els pressupostos, com que diem, perquè una cosa a part era l'acord que havíem fet de pressupostari en el govern de la Generalitat, però la veritat és que hi havia algunes partides específiques que anaven determinades a l'acord de pressupostos, però que el conjunt de les xifres doncs, tampoc no les coneixíem, lògicament, perquè és que, a més a més, ha sigut una negociació molt complicada el grup d'Esquerra Republicana i hi havia algunes partides que tampoc no es coneixien. El que vam intentar és intentar ficar partides i incidir en algunes partides que, la veritat, a Terres de l'Ebre, si voleu, ho he acabat comentant també, tampoc no va ser molt reeixit, per la negativa absoluta d'Esquerra Republicana a entrar cap tipus de millora de pressupostos quan feia referència a les Terres de l'Ebre. O sigui, cap diner i ficant els menys diners possibles. ¿Vale? Tot això va pigar bastanta tensió, però el que no ens esperàvem en cap moment és que ens trobéssim en això que ens hem trobat avui. Ahir es va publicar el boletí oficial del Parlament, el que és la llei de mesures que acompanya el pressupost, el que nosaltres coneixem sempre per la llei d'acompanyament del pressupost, i ens hem pogut comprovar de que, a pesar del que havíem parlat el grup parlamentari i de les negociacions que havien hagut, en què havíem deixat molt clar que el fons de transició nuclear no es modificava en cap dels seus conceptes, a pesar que ja vaig dir aquí en roda de premsa que Esquerra Republicana reiteradament presentava diferents propostes per tal de que tornéssim al 20% i que deixéssim la llei com la llei anterior i que nosaltres ens havíem absolutament negat i que havíem acordat que no entraria en cap cas a la llei d'acompanyament, doncs ens trobem amb la sorpresa de que això s'inclou a la llei d'acompanyament i que unilateralment Esquerra Republicana ha col·locat aquí per la porta de trans sense advertir-nos que es col·locaria, sense ja dir absolutament res, i al nostre entendre, almenys per el que hi ha les notícies que tinc, incomplint tot el que havíem quedat, doncs tornar a modificar la llei anterior, que la vam aprovar fa pocs mesos al Parlament de Catalunya, i tornar a deixar la llei en el 20% com era anteriorment. ¿Vale? Traient la governança, traient absolutament tot i deixar el 20% que el que era. Lògicament això en altres no està acordat, en cap cas està acordat, deixar molt clar també que nosaltres els havíem dit reiteradament que això no ho volíem ni estàvem disposats a negociar-ho ni a acordar-ho en cap cas, i que per tant el primer que puc dir és que garantim en els nostres 33 diputats, garantim en tota la força que poguéssim fer des del grup parlamentari i des del partit del PSC que això no es modificarà i que això no tirarà endavant i que nosaltres en això hi votarem absolutament en contra i que nosaltres el que volem fer és que es desplegui el màxim ràpidament possible la llei que vam aprovar i que vam proposar des del grup del grup parlamentari del PSC i Units per Avançar, que l'havíem aprovat nosaltres i que per tant és la que s'ha de complir i que volem que es complisca en la més brevetat possible i el més ràpidament possible. Dit això, que és en resumides comptes el que vinc a dir, és la pregunta i el titular que voldria que fiquéssiu és: què han fet la gent de les Terres de l'Ebre per a mereixer això? Què han fet i per què Esquerra Republicana, i voldria que me contestessin, però claríssimament, per què Esquerra Republicana vol, i entre cometes, i perdoneu perquè estic molt encès i utilitzo aquesta paraula, per què volen robar el territori, inclús aquests diners. Aquests diners són de la gent del territori, així està aprovat, de la gent, de les empreses, dels ajuntaments,
per què els volen deixar, per què ens volen prendre aquests diners? Per què li poden prendre els diners a l'Ajuntament de Bot, o a l'Ajuntament d'Hort de Sant Joan, o a l'Ajuntament de Vinebre, o a l'Ajuntament de Caseres, o a les empreses, per exemple, com hi ha hagut empreses que m'han trucat a mi de Flix. Per què els volen prendre aquests diners? Quan són diners que crec que són del territori, era una discussió que havíem tingut i ja creiem que estaven superats. Inclús els Consells Comarcals, en el vot a favor d'Esquerra Republicana, havien votat a favor de la llei que havíem aprovat al Parlament. Per què ara, per la porta de darrere, intenten modificar la llei i tornar a prendre aquests diners que són merescuts del territori i que són guanyats al territori i que la gent els necessita, i dic necessita al territori, perquè són absolutament necessaris per a poder desenvolupar el que, bueno, el que creiem que ens mereixem en aquest sentit. A més, també voldria deixar ben clar i vull demanar ben fort i ben alt la dimissió del delegat del govern de les Terres de l'Ebre. L'altre dia m'hi vaig reunir i em va dir que estava satisfet en el 50% i que ell faria tot el possible perquè això tirés endavant. Jo li vaig dir inclús que, cuidado, perquè el grup parlamentari volia modificar la llei, la llei d'acompanyament, tal com s'ha produït, ell em va dir que no en tenia constància, que no en sabia res i que ell estava a favor perquè la llei tirés endavant el més ràpidament possible. Per tant, me va enganyar, i va enganyar a tota la gent del territori, perquè estaven dient una cosa i per detrás estaven fent la contrària. I per això s'entén ara perfectament perquè no tenien i no convoquen l'òrgan de governança, perquè ells estaven intentant anul·lar-ho tot i per això ens trobàvem el mes de febrer que això encara no està en marxa, quan tindria que estar en marxa i tindrien ja inclús d'haver-se reunit l'òrgan de governança i haver començat a preparar les transferències a l'àmbit, al Penta 2, que en definitiva és el que diu la llei. Per tant, jo crec que ha de dimitir per enganyar i ha de dimitir perquè va en contra dels interessos del territori. Ho torno a dir, són diners que el Parlament de Catalunya va aprovar que arribessin al territori, perquè són uns diners que lògicament el territori se mereix i a més és una afectació que tenim directament des de les pròpies nuclears i que no es pot entendre de cap de les maneres aquesta manera de fer que per la porta de davant, per la porta de darrere, per mig, per la vora, de totes maneres, està intentant Esquerra Republicana que no arriben aquests recursos al territori. Això no es pot entendre. I jo crec que és obligació del govern de la Generalitat i del delegat del govern de la Generalitat de vetllar perquè el territori tingui el màxim de diners possible, el màxim de recursos possible. I el que no pot ser és enganyar per un costat i per l'altre costat, en els mitjans que tenen el Parlament de Catalunya, intentar fer tot el possible perquè això no arriba aquí. Això és anar en contra de la gent, en contra de les empreses, en contra dels pobles i en contra absolutament del tot. Dic abans que perdoneu perquè estic bastant encès, perquè no puc entendre aquesta manera d'obrar i a més, com la gent que ens dedicam, que som d'aquí de les Terres de l'Ebre, que ens dedicam a la política, entre cometes, durant un temps, que jo crec que és un temps que està molt, molt ben ampliat i que tots ens mereixem aconseguir i en principi la bona fe de la gent, jo crec que de tots els partits, intentant portar el màxim al territori, com puc comprovar que hi ha gent d'aquí, el grup d'Esquerra Republicana d'aquí del territori, Esquerra Republicana d'aquí del territori, com permet o fa tot el possible perquè passin aquestes coses. ¿Vale? El que està molt clar és que aquests 60 milions que en guanyen de ser més, perquè la recaptació va ser més, ha d'arribar a tot el que és l'àmbit de lo que és l'afectació del fons nuclear, i nosaltres, l'he dit abans, i és el motiu essencial d'aquesta roda de premsa, garantim en els nostres 33 vots, garantim que aquesta intentona que està fent per la porta de darrere Esquerra Republicana no reixi i que el fons nuclear arribarà a aquestes terres. Però en tot cas, en cap cas serà perquè Esquerra Republicana ho vulgui. I això ja queda absolutament clar i ho pot veure absolutament tothom i a més, la veritat és que a meu entendre és molt, molt, molt indignant. No, comentar des de la federació, des del PSC de les Terres de l'Ebre, vull remarcar la deslleialtat d'Esquerra Republicana. Esquerra Republicana ha arribat a un acord pressupostari amb el Partit dels Socialistes de Catalunya que el que fa amb aquesta acció és no respectar-lo. En cap cas hem negociat, i menys per la porta de darrere, canviar una llei que nosaltres mateixos hem aconseguit que s'aprovigui. Durant 8 anys hem defensat a les Terres de l'Ebre que necessitàvem més finançament del fons nuclear i aconseguir
Estos de més de 600 milions d'euros que vindran al territori, per a nosaltres era una fita indiscutible. Jo crec que el delegat de govern el que hauria de fer és immediatament, de manera urgent, donar explicacions i que expliqui per què Esquerra Republicana vol traicionar a les Terres de l'Ebre. Ja estem farts de les explicacions d'Esquerra Republicana embolicant sempre la troca amb el tema del fons nuclear. I ara sabem tots que Esquerra Republicana no tenia pressa en desenvolupar, en implementar el fons nuclear perquè volia tornar a canviar la llei. L'article 87 que surt en aquesta llei d'acompanyaments no deixa cap dubte de la intenció d'Esquerra Republicana. I el que no permetrem des del Partit dels Socialistes de Catalunya és que se nos enganyi i que les Terres de l'Ebre queden relegades una altra vegada més a la misèria. Jo crec que aquí hem de ser taxatius i no permetrem en cap cas que el territori perdi aquests diners, aquests milions d'euros que són necessaris i imprescindibles per a garantir el nostre futur. En tot cas, podrem atendre les preguntes que nos vulguéssiu fer en aquest sentit. No, nosaltres no. Aviam, jo este matí, de fet, ahir hi havia un fet que no ens acaba de quadrar, perquè nosaltres esperàvem que sortigués ben clar definit els diners que arribaven al territori del fons nuclear, i el que vam veure que el pressupost, no, la llei d'acompanyaments, pues no sortia una partida específica que vingués ben clar determinada en això. I en cap, el que estem fent i comprovant és, aviam com per un costat s'apoyaria els projectes de l'àmbit 1, del Penta 1, i per l'altre costat com se farien les transferències de l'àmbit 2. Estàvem buscant les partides perquè no les acabàvem de trobar. ¿Vale? Avui quedava, perquè ahir es va publicar, quedava pendent doncs, també mirar una cosa i mirar l'altra i tal. I quan hem vist, la veritat és que la llei d'acompanyament del pressupostos, la llei de mesures del pressupostos, m'he ficat en contacte directament, que ja ho teníem ahir en la portaveu del grup parlamentari, en l'Alicia Romero. L'Alicia Romero me consta que ha estat parlant i està parlant en el govern, preguntant-li i demanant explicacions, i a partir d'aquí, doncs, bueno, garantir el que hem quedat en ella és que sortiguéssim ràpidament a garantir que això nosaltres això en cap cas ho hem pactat, i que el que està claríssim és que nosaltres no farem tot el possible perquè això no es modifiqui, i per tant garantirem els nostres vots de que es mantingui la llei del fons nuclear tal com estigui, i també garantirem lògicament el nostre treball parlamentari més immediat de que això es desenvolupi el més ràpidament possible i que els fons ja se transferisquen el més ràpidament possible i que també els projectes en la governança i tot tiro endavant d'allò. Per tant, el que hem fet és, i Salvador també li he parlat este matí, Salvador Illa també hi ha parlat, i també ens ha garantit exactament que això no s'aprovarà en cap dels casos, i el que em consta és, el que hem fet és que la nostra portaveu al Parlament de Catalunya, perquè estem parlant d'un àmbit de llei del Parlament de Catalunya, doncs parlo directament en el govern, i jo la veritat és que ja no he tingut temps perquè vindré des de Batea fins aquí per a parlar amb el delegat del govern, però és que bueno, aviam el que t'he dit jo, no, ja ho estem fent a nivell de dalt, i el que està claríssim és que quina confiança m'ha de mereixer el delegat del govern, que l'altre dia m'assegurava tot el contrari del que han acabat fent. Sí. Sílvia. No, Sílvia, este matí hem fet esta interpretació de mirar si era així o no. No. Lo que passa que si entens una mica la jerga parlamentària, te dones ràpidament compte que això és una modificació que han inclòs ells de la llei. O sigui, no tenia que figurar en este cas en la llei d'acompanyament com a una modificació de la llei. O sigui, no hi ha un error tipogràfic que podríem pensar, és que mira, s'han comporten, és que Republicana defensant el 20% durant tants anys, dic, mira, s'han equivocat i en vez de ficar 50 han ficat 20. No és el cas.
El que ells plantegen dins de la llei és una modificació de la llei, i això és claríssim des d'un punt de vista parlamentari. No. De la 2020. No, aviam, t'ho explico. Ells retornen a l'anterior, o sigui, amb aquesta llei canvien la nostra. Deixa'm, Manel, deixa'm explicar. Sí, clar. Sí, clar. Clar, clar. Llavors, ells sembla que això no ho hagin dit. És una modificació de la modificació. No, perdoneu. Deixa'm explicar-ho a mi perquè a veure si ho entendrem. Aviam. És fàcil. Aviam, la llei de que es va aprovar... No. Deixeu-m'ho explicar. Aviam si sóc capaç d'explicar-ho tots. Aviam, la llei en la que s'aprova l'impost nuclear el 2020, el 25 d'abril de 2020, el 29 d'abril de 2020, aquella llei és la que és la llei marc, la llei base. ¿Vale? A partir d'aquí, al desembre del 2021, s'aprova el fons en la llei d'acompanyaments en la que diu que es tirarà el 20%. ¿Vale? Que jo sempre he dit que ho van fer d'aquesta manera com ho fan ara, perquè no hi ha pigui, la gent no se n'entera, no hi ha pigui discussió i entro, perquè el 20% era molt poquet. ¿Vale? En acabat, nosaltres el que fem, a la llei anterior, el que fem és aquella modificació que s'havia aprovat, que s'havia aprovat el 2021, ¿vale? Fent referència, perquè la llei mare és la del 2020, doncs modificam aquell apartat, que és l'apartat C, ¿vale? El modificam i fem tot aquella, bueno, tota la governança, el desenvolupam, tot això, ¿vale? I el 50%. D'acord? Ara és el que fan, és tornen a anar a la llei del 2020 i tornen a fer el mateix que nosaltres vam fer de l'altra llei, és dir, modifica l'article C. Per tant, trac tot el que es va aprovar recentment, tot, absolutament tot, i ho canvio per aquesta llei, que torna a ser el mateix que hi havia a l'altra anterior, el 20% i tal. Per tant, tot el que s'havia fet parlamentàriament quedaria absolutament en desús, quedaria tot relegat i tornaria a estar en vigor el 20% i sense cap tipus de pentes ni sense cap tipus de res de res. Des d'Esquerra Republicana no entenem el soroll i la polèmica que s'ha generat en la tramitació de la llei de mesures que acompanya els pressupostos de la Generalitat i que va entrar ahir al Parlament. En la tramitació parlamentària, i és una qüestió absoluta i totalment tècnica, la tramitació parlamentària fa i obliga que aquesta llei de mesures passi per un Consell Econòmic prèviament a l'entrada al Parlament. Este tràmit se va dur a terme i este dictamen se va dur a terme el dia 1 de desembre. La llei que modificava el fons nuclear i en la que s'incorporava este 50% se va aprovar el 15 de desembre, per tant, de manera posterior. Ara, en la tramitació parlamentària, tal com va dir ahir ja el conseller en la seva compareixença, se modificarà aquest punt perquè s'incorpori el 50% en aquesta llei de mesures i que, per tant, s'adapte al nou impost, al nou impost que es va tramitar i aprovar del fons de transició nuclear. És evident que la voluntat de treure aquest tema d'aquesta manera només porta a que se vulgui fer soroll i es vulgui desvirtuar uns pressupostos molt beneficiosos per a les Terres de l'Ebre, un acord molt útil per al nostre territori i que ens permetrà afrontar la crisi que estem vivint, però també continuar transformant les Terres de l'Ebre. Per a l'Esquerra Republicana som útils per al país i treballem per a la gent del país i no ens dediquem a fer i generar polèmiques falses i soroll que no serveix més que per crear confusió i no ajuden a la ciutadania.